és notícia. La Fira de Sant Isidre de Solsona ja té cartell per la propera edició. L'artista local Domènec Marmí ha presentat una obra plena de textures per simbolitzar el bestiar del certamen. Penses en què és la fira i bueno, fas com recerca d'idees i això, però més o menys tenia la idea de que volia que fos una cosa actual, que no volia tirar cap una representació molt, molt real de que siguin animals o mecànica o tot això, sinó volia que s'englobés en un concepte, que fos més una idea i un joc visual, que sigui més, molt més directe, que no sigui tan il·lustratiu. I bueno, per això una miqueta l'extracció de la pell, de les textures i dels colors. Pel que fa a la fira d'aquest mes de maig, que se celebrarà els dies 12, 13 i 14, el seu director, Josep Lluís Caelles, ha destacat l'equilibri pressupostari realitzat amb un pressupost d'uns 90.000 euros, finançat bàsicament amb aportacions de diferents organismes. 30.000 euros per fer totes les fires que fem, que són les 4 fires, i la resta són, evidentment, venda d'espais, estants, i la resta no ve finançada pel Consell. També hi ha una aportació de l'Ajuntament de Solsona, hi ha una aportació de 7.000 euros, i la resta ve d'aquestes ventes d'espais per als expositors. I el que sí que hem de dir, que l'any passat el dèficit no va ser zero, més ben dit, va ser un equilibri pressupostari total. En el decurs de la presentació de la nova imatge d'enguany de la fira, Caelles també ha avançat l'interès de fer un estudi de l'impacte econòmic que suposen els diferents certàmens organitzats actualment pel Consell Comarcal. És un projecte de més enllà, de més futur, perquè té un cost econòmic molt alt, però sí que volíem saber a veure la fira de Sant Isidre i també les altres fires quin impacte econòmic representa l'economia de Solsona. Si hem de parlar de visitants, dic 30.000 que ve bé, si dic 25.000 també, no et vull dir cap mentida, és que no, és molt difícil.